En aquesta temporada celebrem el 20è aniversari de la reobertura del Gran Teatre del Liceu després del devastador incendi de l'any 94. D'alguna manera, aquell foc va arrasar amb l'edifici, però encara queda la guspira creativa que ens fa pensar que el futur i l'avenir portarà grans nits inoblidables com la gran tradició que ha allotjat grans nits en aquesta sala. Ens acompanyen grans solistes, ens acompanyen grans produccions i grans títols al costat d'altres que no són coneguts però que aspiren a fer-se un lloc, diguem, en el marc, diguem, de les grans produccions i dels grans títols. Però comencem amb un Turandot. I això és una declaració d'intencions. És recuperar, és tancar, perfeccionar aquell cercle, diguem, no? Va ser el títol de la reobertura amb Núria Espert. El recuperem de la mà de Frank Aleu, amb la Irene Teorin, el Gregori Cunde, el Jorge de León, la Hermonella Jajo. Vull dir que noms que asseguren que serà realment un títol que tindrà el record tothom, per tots aquells que han vist moltes vegades Turandot, no decebrà, i per aquells que volen acostar-se per primera vegada, els entusiasmarà. A partir d'aquí, la successió ve un conjunt de títols un darrere de l'altre. Tenim Aïda, amb la recuperació de la producció del Mestres Cabanes, tenim una nova producció de Lohengrin, signada per Caterina Wagner, que és una producció nostra, diguem, la besneta, diguem, de Wagner, i per tant, ella filarà molt, molt prima a l'hora d'explicar la història d'una manera moderna i actualitzada, no? Però realment serà un Lohengrin realment molt, molt interessant. Al costat d'això tindrem la producció del Covent Garden, de Cavalleria Rusticana i Pagliacci. Tindrem un Alcione de Mare en Mare. Si hi ha una persona que ha de firmar Mare en Mare al món, aquest és el príncep de la viola de gamba, que és el Jordi Savall, i per tant tenir una producció dirigida per ell en què es barregen elements de circ i malabars, realment serà molt, molt bonic, i és un títol que no ha passat pel Liceu. Al costat d'això tenim grans títols, com dèiem, acabant amb una Carmen, però també tindrem títols nous, com el Joan Magraner, aquest compositor de Reus tan estimat, que farà la seva visió, diguem, es va estrenar al Festival de Peralada, però tindrà la seva visió del Tirant-lo Blanc amb els diàlegs de Carmesina, que ve firmat amb una producció escènica de l'artista visual Jaume Plensa. Al costat de l'Aïda que comentàvem, tenim la possibilitat també la recreació, diguem, novament, de la Carmen mítica que en temps moderns s'ha fet ja i l'ha vist mig món, com és la Carmen del Calixto Vieito, un títol també que ve apoyat pels grans noms, diguem, de la lírica internacional, a casa el Sals Castronovo, la Marguen, la Barduy, la Anita Rajvelishvili, entre molts altres, vull dir que completa amb l'elenc, i tot això firmat pel Calixto Vieito, vull dir que és una producció que ja hem vist, però tenim el desig de tornar a veure, diguem, perquè és una de les revisitacions més boniques que s'ha fet Carmen en els temps moderns. I al costat d'aquesta producció que vam participar, també hem participat d'una Doña Francisquita, del qual fa moltíssims anys que no es feia una sarsuela al Gran Teatre del Liceu, signada per un compositor català, com era Amadeu Vives, tot i que va viure molts anys a Madrid, però és una coproducció amb Lausanne i amb també el Teatre de la Zarzuela. Realment, tenir la visitació que fa el Lluís Pasqual d'aquesta Doña Francisquita, realment que ha estat un xoc i un revulsiu pel gènere, jo crec que val molt, molt la pena de poder acostar-s'hi a veure. I no voldria oblidar-me tampoc de recomanar vivament per a tots aquells que els agradi la dansa de poder venir a veure la Giselle de Laffer amb Camp, que d'alguna manera és la signatura d'una nova categoria en el que representa Giselle com a títol mític, però amb la mirada de Laffer amb Camp, que realment revolucionarà a tots aquells que els agrada molt, molt la dansa. Aproximant-nos ja a el que són les celebracions del 175 aniversari, és un projecte que continua tenint aquesta espurna de màxima il·lusió. És una capsa màgica que s'obre al món cada nit, mirant d'il·luminar, mirant de recrear. Al final, soc de l'opinió que al final l'òpera és un gènere, no?, que d'alguna manera toca molt en l'interior de les persones. Segurament és la forma d'art més bonica que ha creat l'home, i per tant també és una guia de les emocions per la vida de les persones. I tanmateix aquesta guia de les emocions pot ajudar molta gent a reconèixer-se, igual que ho feien al teatre grec, i per tant és tornar a l'origen. A partir d'aquí tenim els elements de la tradició, però també de la innovació. I per tant, el Liceu no està allunyat de les innovacions, i per tant, tot i que recreem i rebusquem sobre la música dels darrers 400 anys, lògicament tenim la mirada posada al futur, i per tant el nostre desig també de conrear i afegir nous títols en la tradició operística, que tant de bo sortin
d'aquí a la resta del món, diguem, amb els nostres compositors, tant d'aquí i de fora, buscant una mica una recepta i una cadència que faci possible la creació de nous títols per engrossar aquest llistat, diguem, de títols mítics que tothom vol reconèixer.